Hola a tothom, amigues i amics del canal Mir de Tos. Fa ja quasi 2 anys que Mir de Tos existeix i el balanç és molt positiu, tant a escala personal com pel canal mateix. Quan vaig començar, ho feia amb 3 objectius. El primer, i més important, fer un canal on els videojocs esdevenen una eina per explicar la història de Catalunya. Per ara, el joc utilitzat per a aquest propòsit és el Crusader Kings 3. Les partides més conegudes i visionades són la de Pere el Gran i Constança de Sicília, reis de la Mediterrània, i Ermessenda de Carcassona, regenta de Catalunya. En aquests moments estic sortint la partida sobre Roger de Flor, que també té un molt bon seguiment. Aquests vídeos em permeten fer una presentació dels personatges històrics, molt lligats a la història de Catalunya, com també parlar del moment de la història medieval catalana en el que visquem. Dit això, ben aviat espero emprar d'altres jocs per continuar parlant sobre història catalana. Per exemple, Manor Lords em permetrà parlar de temes més vinculats al dia a dia de l'època medieval catalana, com la construcció i l'agricultura. El segon objectiu és fer un canal on presento jocs d'estratègia, RPG i món obert, sobretot de temàtica medieval. Sens dubte, Crusader Kings 3 i, en menor mesura, els altres jocs de Paradox agafen un paper cabdal en aquest canal. De fet, alguns de vídeos que més us agraden i més mireu són aquells on informo sobre els diaris de Crusader Kings 3. També els que he fet sobre mods del joc. Per tant, crec que seguir per aquest camí té sentit. Això no obstant, he fet vídeos sobre altres jocs d'estratègia medieval, que en menor o major mesura han agradat bastant. Presentacions sobre el Manor Lords, el Medieval Kingdom Wars i l'Age of Empires 4, per exemple. També estan les partides completes del Medieval Dynasty, que per cert encara en queda per acabar la segona partida amb el mapa d'Ox. Pel que fa al Manor Lords, vull fer menció especial perquè un cop estigui enllestit el videojoc, esdevindrà el segon més important en el canal. Un city builder estratègic original i innovador. Com he dit, el faré servir per explicar història medieval més quotidiana. Per tant, avui en dia ja he fet diversos vídeos sobre com ha evolucionat aquest videojoc. Crec que us agrada i seguiré amb això. El tercer objectiu, però no menys rellevant, és fer presentacions i tutorials sobre videojocs traduïts o fets al català. En aquest cas, admeto que per ara no he aconseguit fer molt contingut. System of Souls i Project Zomboid són els dos jocs que he presentat fins avui. Espero poder ampliar l'oferta i continuar amb aquest propòsit que per mi és crucial, perquè aquest té un quart objectiu, o podria més bé un objectiu que és transversal i que és l'espina dorsal de l'existència de Mir de Tos, el català. Amigues i amics, el català és la llengua del canal. Aquest canal, ahir, avui i sempre, tindrà 100% contingut en català. Això em porta a explicar les raons per les quals vaig començar aquest canal de YouTube. Mir de Tos s'inicia a finals de gener del 2023. Com ja he dit abans, fa quasi 2 anys. Hi ha 3 raons principals que em porten a fer aquest pas. Una primera raó és molt personal i que encara guardo per a mi si m'ho permeteu. La segona és la relació que tinc amb la llengua catalana. Algunes de les persones que seguiu el canal sabeu que visc a un lloc que hom anomena França. Aquest fet fa que no parli la llengua catalana tant com voldria. Si no la practico, la perdo. Per tant, fer vídeos en català em permet guardar i millorar la meva llengua, la nostra llengua. Quan vaig començar a interessar-me pel contingut de YouTube, buscant sobretot vídeos on es parlés d'història, vaig comprovar que no n'hi havia sobre videojocs i història. Estava cansat de buscar contingut en anglès i francès. Per aquesta raó, vaig fer el pas i començar a crear jo mateix aquest tipus de contingut. Tant els objectius com les raons del canal encara tenen sentit. Sobretot perquè el canal ha crescut molt, té més seguidors i es va creant una comunitat entorn d'ell. No només amb els vídeos de YouTube i en aquesta xarxa social, sinó també amb d'altre contingut i en altres llocs. Els articles que escric en la comunitat del canal em permeten ampliar el contingut en català, per arribar més lluny en els objectius que he explicat. Més informació sobre els jocs de temàtica medieval, notícies d'altres jocs, com vaig evolucionar en les meves partides, parlo de més videojocs en català i altres tipus als quals jugo, entre altre contingut sempre escrit en català. Aquests articles són cada cop més llegits i agraden. Per tant, seguiré dedicant temps a això, sobretot que m'agrada molt escriure. Mir de Tos no és només el canal de YouTube, també podeu veure contingut a X. Allà amplio l'oferta del que faig, informant d'altres videojocs de Paradox, com els fils sobre el futur joc Europa Universalis 5,
notícies sobre Civilization 7 i d'altres que van sortint o sortiran. Però també història i anècdotes d'història. Mir de Tost a X és un compte de creació de contingut d'informació, encara que també per aportar una mirada més àmplia sobre la història de Catalunya. Estic començant a poc en Blue Sky, on dia a dia intento ampliar el contingut en aquesta xarxa social. A més, els vídeos de YouTube els podeu veure també a la plataforma ClapClap i, dintre de poc, a la revista web Lúdica, en la secció de Lúdica TV. Per mi és molt important poder participar i col·laborar amb altres persones que tenen com a objectiu ampliar els espais de contingut en llengua catalana. No dubteu en contactar amb mi si creieu que podem fer alguna cosa junts. Per exemple, amb algunes persones de X estem començant a poc un canal de Discord on intercanviar idees, treballar, fer contingut i el que esdevingui entorn als jocs de Paradox. Quan vaig començar el canal no m'esperava arribar tan lluny i no tenia uns assoliments clars respecte al nombre de seguidors que volia tenir. Ho feia sobretot per les raons que ja he esmentat. Dit això, per mi és un orgull enorme saber que hi ha tantes persones interessades pel que faig i que em segueixen en les diferents xarxes socials. Fa només un any i mig que separen aquesta presentació de la primera que vaig fer, al cap de 3 mesos de l'inici del canal. Els seguidors a YouTube han pujat de 35 a quasi 200. Ja hi ha més de 6.000 visualitzacions i 540 hores visualitzades. No només això, en els 3 últims mesos, el canal ha passat d'una mitjana de 25 hores visualitzades al mes a més de 40 hores. Per mi és tot un èxit. Això s'acompanya d'un increment important de l'activitat a X i el nombre de seguidors en aquesta xarxa social, on ja tinc més de 330. De fet, a X, tot i que vaig crear el compte a febrer del 2023, no va ser fins aquest hivern passat que vaig començar a participar més i crear contingut. En 9 mesos he assolit un nombre valuós de seguidors i fet una quantitat considerable de contingut divers i en alguns casos molt seguit. Acabo com he començat aquesta presentació i balanç del canal. Aquest és molt positiu, tant en l'àmbit personal com pel canal mateix Mir de Tost. Pel que fa al personal, perquè estic respectant les raons per les quals vaig començar i assolint els objectius de manera més o menys aconseguida. Pel que fa al canal, perquè Mir de Tost creix, crea comunitat i és cada cop més seguit i estimat. Per celebrar tot això, he intentat fer un nou logo. Mir de Tost és un canal en català de videojocs i d'història, amb la temàtica principal de Catalunya i medieval. Per tant, he intentat fer un logo que representi l'esperit del canal. M'acompanyarà durant un temps o potser per sempre. Espero que us agradi. Amics i amigues, ens parlem i veiem en les diferents xarxes socials. Col·laborem si ho creieu oportú. Us dic fins aviat. Adéu!